Bueno, yo os hablaré del Joanet, ¿verdad? Es un cas real que tiene igual una consulta y os voy a explicar. El Joanet es un nen de, que cuando va a venir a Desfensant, cuando va a venir tenía 5 años y medio, y el motivo de la consulta era porque, bueno, va a derivar a la mestra, porque van a detectar, según se dieron los padres en la entrevista, que el nen tenía dificultades para dir la R. Y que estas dificultades a la escuela se estaban traduciendo también a nivel escrito. Cuando el nen escribía, pues, claro, comenzaban a haber errores también. Aquest nen va ser atès pels pediatres des dels 3 anys per presentar dificultats precisament a la parla, però també per un dèficit d'atenció. Llavors, li va donar l'alta als 5 anys 3 mesos perquè compliria ja l'edat permesa per estar al pediatre. Llavors van haver de cursar l'alta. Disculpeu que estigui així una miqueta amb la veu perquè tinc al·lèrgia i és una mica fumuta, això de l'opera i tirar-me així, per tant, si no em sentiu que no manteneu, ho dieu, que jo us ho torno a repetir, eh? Vale? I llavors, la seva llengua materna és el català, però ell parla per igual tant el català com el castellà. Eh? I a casa viuen el pare i la mare i una germana de 4 anyets. I, bueno, com us comentava, el va derivar la mestra per això, perquè tot i haver li donat l'alta al CEDIAP, detectaven que l'any continuava presentant algun problema, sobretot a l'escriptura. Llavors, com antecedents que ell presentava abans de venir a la consulta. Pel que fa tot el tema de l'embaràs i del part, que és importantíssim perquè moltes vegades no li donem prou rellevància, però depèn de com ha estat l'embaràs i el part, després hi ha repercussions. En el cas del Joel, l'única informació que teníem així rellevant és que va ser un nen prematur, va néixer al 8 mes. I no hi va haver més complicacions, ni amb l'embaràs ni amb el part. Com a patologia és l'otorrinolaringologia, tenim un nen amb otitis molt freqüents, a l'haver tantes otitis, evidentment va ser un nen que va tenir molt seguiment a nivell d'otorrino, el que passa és que es van descartar cap tipus de dèficit auditiu. És un nen amb hipertròfia d'amígdales, unes amígdales molt grans i que li donaven molts problemes, amb amigdalitis freqüents, moltes apnees i roncs per la nit, no, el nen no acabava de respirar bé i també li van fer molt seguiment a nivell d'otorrino per aquest tema. El que passa que al final es va descartar que hagués de ser intervingut. També presentava un fèlix igual curt, que es va intervenir quan ell tenia un anyet. I després, com a hàbits respiratoris, doncs, tenia una respiració habitual bucal, nen que anava constantment respirant per la boca, molta dificultat per expulsar el moc i a part que era un nen que no tenia una higiene autònoma, és a dir, quan ell tenia mocs, els mocs es quedaven allà, si no hi havia ningú que el netejava, els mocs es quedaven allà tot el dia, amb la qual era un nen que per culpa d'això continuava potenciant el dèficit de respiració bucal. Com a hàbits alimentaris, també són importantíssims en aquests casos. Hi havia una dificultat per la succió del pit i del biberó, que clar, tenint en compte que és un nen amb un frilingual curt, és molt fàcil que això passi. És un nen que va utilitzar el biberó fins als 3 anys i 6 mesos, d'acord? Un ús de biberó molt prolongat. Va presentar molta dificultat també entre el pas de triturat a trossejat, perquè no l'acceptava bé tampoc, ell tenia una tendència molt gran cap a estructurar-se o menjar molt tou. I en l'actualitat, quan jo els vaig fer la primera entrevista, persistia encara amb aquesta tendència a l'alimentació molt tova. No volíem esperar 5 anys. Per facilitat d'ell i per facilitat de la família també. Moltes vegades perquè, bueno, amb ell era molt còmode i a la família també, perquè en pic li posaven alguna cosa que amb ell es posava més dificultat a l'hora de mastegar i d'empassar, trigava molt més a menjar. Per tant, el que passa sempre, no? Vinga, hem d'anar a l'escola, vinga, que has d'anar amb aquesta activitat, llavors els pares sabien que posant-li triturat o posant-li més tou, doncs anava tot molt més ràpid. Com a hàbits masticatoris i digestius, tenim un nen que mastega amb la boca oberta constantment, mastega molt poc els aliments i beu molt durant els àpats. Això és una pista també, perquè és un nen que s'està ajudant de l'aigua per empassar, perquè ell sol no pot, amb la força de la llengua, i tots els aliments se li fan bona. Gairebé tots, especialment, sobretot les carns que acostumen a ser més dures, se li feien bona, perquè ell en
no mastega lo suficiente, doncs, no tendré tampoco buena capacidad de mastegar, no seré capaz de triturar el aliment. Como hábitos orales, tenemos una presencia de babet oral diurno. Es un nen que a la edad que tiene, encara presenta babets. Es aquellos nens que tienen ferides al voltant dels llavis. Va utilizar el chumet fins als 2 anys i mig y es un nen que succiona bé todo el que troba bé. Especialmente joguines, llavis, suposava toda la boca, pero los mòbils también. Es decir, un nen que estaba asegut en una cadira y cuando tenía donaves, estaba llepant la cadira. O está enxegant, o la taula, la roba también, tiene toda la roba trencada, el coll de las camises, los punys, porque es un nen que va buscar molt el contacte de las cosas amb la llengua, amb les dents. En cuanto a la dentición, es un nen que clar, té moltes càries i nafres bucals, perquè s'ho posa en tota la boca. I clar, les coses estan plenes de bacteris, per tant, un nen amb molta tendència a fer càries, a fer nafres. El que fa les habilitats lingüístiques, va iniciar el seu llenguatge més enllà dels 2 anys i la construcció de les primeres frases va ser a partir dels 3 anys. I perquè va haver intervenció de la logopeda perquè el nen estava al cereal. Per tant, clar, ja imagineu-vos tota la dificultat que hi havia en la comunicació. I tot això el que feia és que, com que ell intentava comunicar-se, ell explicava les coses, però no tenia aquesta consciència de que els altres no l'entenien perquè no s'expressava bé. Llavors, això el que feia és que el nen s'enfadés moltíssim i que és molta frustració. Com a antecedents familiars, que també cal tindre en compte, són molt importants, el nebot i el germà de la mare tenien frelingual curt. El germà de la mare va debutar en el llenguatge i va començar a parlar a partir dels 5 anys. I el pare, en l'actualitat, presenta múltiples dificultats. Llavors, fem l'exploració del Joel. En aquesta exploració el que explorem és, fem l'exploració clínica on s'explora tota la part muscular, orofacial, tant a dins com a fora de la boca, de tots els òrgans que estan implicats tant en la parla com en la deglució. Se li fa l'exploració funcional on entra tota la part de respiració, coordinació fonorespiratòria, la fonació i també tota la part de masticació i de la deglució. Se li fa tota la part de capacitat de discriminació auditiva, que no és el mateix que sentir. Se li discrimina bé tots els sons que sentia. I després les capacitats lingüístiques i les habilitats comunicatives. Llavors us ho aniré desglossant. Pel que fa a l'exploració clínica, tot el que és la musculatura facial i dels òrgans psicofonatoris, tenim l'exploració exobucal, tota la part de fora, tenim que és un nen amb una fase adenoidea, és a dir, una cara molt típica de nens amb respiració oral. Acostumen a ser nens que tenen moltes ulleres, deix molt enfosquit, els pòmuls no són massa prominents, els llavis són, acostumen a ser molt botònics, amb la boca constantment oberta, el nas petit, es veu fàcilment el forat de la narina, per tant, tenen una cara ja molt característica d'entrada. En quant als llavis, hi ha una manca de segellat, perquè clar, és un nen que va tot el dia amb la boca oberta, per tant, aquests llavis contacten poc per parlar, però poc més. Llavors, quan ells van repòs, sempre estan oberts. El llavi superior, a més, era lleugerament curtet, el qual és un llavi que ja tampoc no afavoreix a fer aquest tancament. Hi ha una hipotonia labial, perquè no, com que no l'utilitza com l'han utilitzat, els llavis estan hipotònics, i hi ha dificultat pràctica, quan no li demanava fer determinats exercicis amb els llavis, li costava moltíssim. Llavors, pel que fa al dissociar moviments, això el que vol dir és que quan jo li demanava un moviment determinat amb el llavi, ell associava altres músculs o inclús parts del seu cos, braços, el cap, perquè el múscul no pot fer aquell exercici, no està preparat i necessita ajudar-se d'altres músculs per poder-ho fer. Hi havia una manca d'agilitat i de cialorrea, que és aquest baveig que us he comentat que presentava. Pel que fa als macetes, aquesta musculatura que necessitava ell per la masticació, estaven hipotònics i amb contracció, la contracció era molt lleu, perquè és un nen que mastega molt poc.
perquè fa la mandíbula, hi ha una dificultat pràctica també per la lateralització i l'anteroposteriorització, és a dir, no la, ni anava cap a un costat ni cap a l'altre, ni endavant tampoc, no podia fer cap d'aquests moviments. També està molt relacionat amb el tema de la masticació, si és un nen que gairebé no mastega, evidentment no posa tan pràctica tots els moviments que nosaltres necessitem per triturar l'aliment, per tant ell no dominava aquests moviments. I pel que fa al mentó, hi ha una tensió molt acusada perquè al no fer un correcte tancament de llavis, quan ell intenta fer-lo és molt forçat i s'endú la musculatura del mentó. Val? Pel que fa a la part de dintre, l'oclusió de les dents. És una oclusió de classe 2, amb subdivisió primera. No sé si esteu massa acostumats a sentir aquestes coses. Estou per decidir. Sí. A mi m'acaben de treure els bràquets, sí. Sí. Val, bueno, el que ve a ser això és que per culpa de, ja us ho explicaré, per culpa d'aquesta llengua, d'acord? Aquesta llengua que estava per aquest fre lingual curt que va obligar que aquesta llengua estigués a baix i estigués avançada sempre, què passa? Doncs que a l'hora d'empassar ell té un hàbit de devolució atípica, empenya cap endavant, cap a les dents. Llavors això el que fa és constantment desplaçar les dents. En aquest cas, el típic nen que tenia les dents de l'arcada superior en fora, val? Desplaçades endavant. Sí? Si hi ha alguna coseta que no entenem el que sigui, digueu-me, va? Perquè és important que entreu aquesta part per poder entendre després tot el que vindrà. Però va tot relacionat, eh? Llavors, com que la llengua no es recolzava correctament a dalt, què passa? Que aquest paladar es queda petit, també. La llengua és un múscul molt potent, que el que fa és que, contra més vegades, pugi cap dalt i propulsi contra el paladar, que fa és que el paladar creixi a l'ample. Aquesta llengua no pujava, estava sempre baix, perquè estava molt hipotònica, i llavors el paladar es va quedar estret. Va? I una miqueta el mateix que passava amb els llavis. És una llengua que no controla, no pot fer els moviments que jo li demano. Quan li demano un cert moviment s'ha d'acompanyar de la resta de músculs per poder fer aquell moviment. Va. No és àgil, no coordina. Pel que fa a la postura, no heu dit que hi ha una fissió? No. Vale. Ho podries explicar millor que jo. Bueno, més que res dir-vos, perquè tampoc no hem d'entrar amb això, eh? Més que res dir-vos que com a conseqüència d'aquesta respiració oral, els nens que acostumen a tenir aquest tipus de respiració acostumen a tenir ja unes postures també molt determinades. I en aquest cas pues, és una postura que globalment és molt hipotònica, com si anés abandonat tot el dia, i amb una pèrdua de la verticalitat, és a dir, un cap que va avançat, els ombros que van endintre, els braços normalment estan en rotació interna, val? És a dir, la pelvis mal basculada, són nens que van en aquesta posició tot el dia. I ja per fer la part de respiració, coordinació fonorespiratòria i la veu, és un nen que presenta una respiració bucal i clàssica, és a dir, va, respira tot el dia per la boca, per tant, fa respiracions molt altes i molt superficials, no utilitzant el diafragma. La capacitat de buf pel nas és insuficient perquè no sap expulsar l'aire del nas. Com us havia comentat, no presenta una higiene nasal autònoma, sempre que li han de netejar els mous, li han de fer els demés, ell no fa mai. Com a proves complementàries de funcionalitat nasal no presenta alteracions, és a dir, quan tu veus un nen que té un respirador oral, el primer que has de fer és comprovar què passa amb les narines, perquè no respira bé, si és que hi ha una lingua està obstruïda, llavors li passen una sèrie de proves complementàries. Aquestes proves van sortir bé. Té una baixa capacitat expiratòria i un baix control del buf, perquè clar, és un nen que no respira bé, per tant, no respira correctament i per tant no mai ha exercitat la capacitat respiratòria. I per sort no presenta ni alteracions en la coordinació fonorespiratòria ni a nivell de fonació. Pel que fa als sons que presentava alterats, perquè recordeu que la mestra ens l'ha derivat perquè hi ha una R que no diu bé. Bueno, doncs quan se li exploren el que ens trobem és que sí, tot el grup de les R's està alterat, és a dir, substitueix la R simple per la D en totes les posicions de la paraula.
substitueix la R múltiple també per la D en totes les posicions de la paraula. Redueix els grups consonàntics, és a dir, qualsevol consonant que vagi acompanyada d'una R, pra, bra, cra, les reduïa totes, no en feia cap de grup. I substituïa una S pel so F, també en totes les posicions de la paraula. Si us fixeu, són sons que estan molt relacionats amb la llengua, amb aquesta llengua que no es posiciona o s'ha de posicionar, que té una tendència molt clara sempre anar cap endavant. En quant a la masticació, estira els aliments, no els talla, perquè com que no té control a nivell orofacial, el que fa és estirar amb els queixals. No lateralitza a l'hora de mastegar, perquè us en recordeu que us he dit que no controla la mandíbula ni la lateralització, doncs ella mastegant no lateralitza, i sempre prepara, abans d'empassar-se allò que té a la boca, sempre ho prepara aquí al davant. El qual sempre té... Ho estoven. Sí, té el menjar aquí al davant. Els masseters són hipoactius, com que no treballen, estan hipotònics, ben dit, i el temps de masticació és reduït. És un nen que no perd massa el temps en mastegar. Mastega, fa 4 mossegades i s'ho empassa. I si no pot, s'ajuda amb aigua, com us he comentat. I pel que fa a la dilució, quan es valora el líquid, el que es veu és que és un nen que empeny la llengua, com us he explicat. Ell no projecta la llengua cap al paladar per fer l'onada que fa la llengua per empassar, sinó que el que fa és que projecta la llengua endavant, contra les dents. Aquesta llengua, a més, es posa entre les dents, amb la qual cosa, encara més motiu que les dents es desplacen més endavant. Hi ha una sèrie de moviments que acompanyen a tota aquesta dilució, la contracció de les comissures, la contracció del mentó també, quan tanca els llavis, senten sorolls, quan empassen, perquè ha de fer molta força per empassar. I hi ha altres intervencions com els ulls, s'acompanyen també dels ulls, els músculs que es van activant perquè els que realment s'han d'activar no estan funcionant bé, no estan treballant bé. I el de boca líquid és perquè se'ls fa normalment quan es fa aquesta prova, se'ls fa empassar fent un somriure, ensenyant les dents. Quan hi ha un bon control, aquest bol està ben recollit a la llengua, no s'escapa res de líquid. Els nens que no tenen aquest control, besen. Ja veus que comencen... Sent així, la feia així perquè no poden controlar el líquid dins de la boca. I pel que fa als sòlids, repeteix el patró dels líquids perfectament i a més el que es pot veure és que hi ha residus d'allò que ha menjat, perquè evidentment com que aquesta llengua no té força per empassar, doncs es queda tot per allí, i que necessita deglutir diverses vegades per poder empassar aquella cullerada que s'ha ficat a la boca. I una mica el mateix líquid, també el boca al menjar. Pel que fa a la part de discriminació auditiva, no és que presentés una alteració molt significativa, però sí que us ho he volgut ficar perquè us ho explicaré després. I és que és un nen que va presentar lleu dificultat amb discriminació fonològica en les paraules, la discriminació del so dintre de la paraula, i després amb el que és la part de memòria seqüencial auditiva. Jo li deia 3 paraules, me les havia de dir, me les havia de repetir, seguir-les en la mateixa seqüència, després 4 paraules, després 5 paraules. Doncs en aquestes proves va treure una puntuació baixeta. Pel que fa a les capacitats lingüístiques i la part de comunicació. Llenguatge espontani. És un nen que té molt bona actitud a l'hora de comunicar-se. Té moltes ganes d'explicar coses i això ja d'entrada és molt bo. Per tant, ell tenia iniciativa per explicar les coses, quan el fes participar d'una conversa participava de forma activa. Però què passa? Que després és un nen que no mirava als ulls quan es comunicava, costava molt, l'havia vist de repetir constantment, que mirés als ulls. Després també costava molt respectar el torn de la paraula, sempre quan li venia un tema al cap l'havia de dir ell, o quan li venia una idea que et volia expressar no s'esperava que tu ho acabessis, sinó que ell l'havia d'introduir sí o sí. I després amb els temes, el tema de conversa. Parlàvem d'un tema concret i ell passava a un altre tema directament, sense introducció ni res.
quan explica les coses, que passa que hi ha un contingut d'informació molt baix. Diu moltes paraules, però realment la informació que hi ha en totes aquelles paraules és molt baixa. I el discurs molt desorganitzat. En quant al lèxic, el vocabulari que ell utilitzava, el reduït i a part confonia paraules d'un mateix camp semàntic. Si quan em volia mencionar una cosa, per exemple, d'una taula, doncs em parlava de la cadira. Vosaltres així, em volia parlar del gos, em parlava i mencionava el gat. I després molta dificultat a l'hora d'utilitzar el vocabulari d'una forma espontània i lleugera. Com aneu seguint? No bé? Bé, a nivell de morfosintaxi, la construcció de les frases. Utilitza frases molt simples, molt simples. Amb això, amb visió dels elements rellevants de la frase. I després té molta dificultat per estructurar aquestes frases. Són frases que estan completament desorganitzades i buides de paraules. Realitza uns errors de concordança, de gènere, i normalment s'expressa bé amb el mateix temps verbal, sempre en present. Pel que fa a la comprensió, també hi ha dificultat a l'hora de comprendre el llenguatge, sobretot quan t'expresses amb frases més complexes. Aquestes frases ell es perdia. No era capaç ni de seguir, per exemple, o si li demanàvem dues o tres ordres, no era capaç ni de mantenir les ordres ni tampoc de mantenir la seqüència en la que els demanaves. I per tant això el que feia és que hi hagués molta ruptura comunicativa entre l'interlocutor i ell. Es perdia molta informació, perdia ell i em perdia també l'interlocutor, perquè clar, ell com que tampoc s'expressava bé, doncs hi havia molta ruptura comunicativa. I pel que fa a llenguatge escrit, hi ha dificultat en tot el que és la comprensió lectora i després tot el que li passava a nivell verbal, a nivell oral, es veia reflectit també amb l'escriptura. Per tant, amb tot això que us he explicat, tota aquesta exploració, es fan els diagnòstics de Joel i el que es diagnostica és que hi ha un hàbit de respiració oral, hi ha un hàbit de deglució atípica, hi ha una dislàlia funcional, que prèviament havia estat una disglòssia per tot el tema del fre lingual, però com que va estar solventat a l'any, es queda en una dislàlia funcional. I per sintetitzar una miqueta, parlem d'un simatisme i un rotacisme. No hi havia res més. I a més, el que us comentava abans, quan encara no havíem començat, és un any que, clar, a mi m'arriba, em comenten que és un nen que té res, una R, que li falla una R. I quan se comença a expressar amb mi, te trobes un nen completament desorganitzat a l'hora de parlar, que no és capaç d'estructurar les frases, que no és capaç d'evocar el lèxic que hauria de dominar per l'edat que té, el que vaig fer va ser enviar-lo directament a l'ANTAE, d'acord? Que és la unitat de trastorns de l'aprenentatge escolar. I el que van trobar-se allí, bueno, van fer les proves pertinents i es van trobar amb el trastorn específic del llenguatge. És un nen amb un coeficient intel·lectual molt alt, més alt de la norma, però no ho sembla, de fet sembla que a molta gent li sembla que és un nen amb una mica de dèficit cognitiu, perquè el llenguatge, la veritat és que està molt alterat. Llavors, m'ha parlat de la intervenció, d'acord? Jo el que he fet, us ho he distribuït una mica, us ho he organitzat una mica per objectiu, perquè em diguéssim una mica, no? Què volem treballar amb el Joel, què volem solucionar, si és que es pot solucionar, i com ho fem, d'acord? Per tant, són coses que, en el cas que us trobéssim nens amb aquest tipus de patologies, les podeu posar perfectament a la pràctica, perquè no tenen més misteri. Llavors, el primer objectiu que em plantejo, instaurar un hàbit de respiració nasal i que sigui una respiració costodiafragmàtica, per eliminar tota aquesta respiració alta que presenta el Joel. Per què és un dels primers objectius que em plantejo? Doncs perquè si vaig directament, per exemple, a treballar la deglució atípica,
o a treballar la R i la S, no? Que és el que sempre que és el primer que veiem, no? Perquè la demanda és aquesta. Treballar i la R que no la diu bé. Si jo em poso a treballar la R i la S i a fer control d'aquesta llengua i a obligar-li a que tanqui els llavis perquè articuli bé, i resulta que el nen no deixa de respirar per la boca, no estic fent res, perquè resulta que és un nen que tindrà la boca constantment oberta, com sempre, i aquesta llengua continuarà sent igual d'hipotònica, d'acord? Per tant, aquesta és una de les primeres coses que s'haurà de treballar. Llavors, com a subobjectius, tenim el de descartar elements obstructius de l'òrgan nasal. És a dir, si jo resulta que l'obligo a treballar amb els llavis en contacte i li mano l'exercici de mil maneres, però no m'he assegurat abans que no hi hagi cap cosa que estigui obstruint el nas, per molt que el matxaqui, el nen no evolucionarà, no millorarà en aquest aspecte. Per tant, és important, ho descartem. Aprendre a realitzar un buf nasal efectiu, eh? Instaurar després el que és el segellat labial, tanqui bé, introduir el labi, adquirir una mitigena nasal autònoma que comenci a espavilar-se ell per caicar de vegada que tingui molt, sigui capaç de treure'ls, que no hagi de dependre sempre d'una persona que faci bé, més que res perquè d'aquesta manera ho farà sempre que ho hagin de fer, no haurà d'esperar. I instaurar un hàbit respiratori i costo diafragmàtic. Llavors anem al primer, el de descartar elements obstructius de l'òrgan nasal. El que hem de fer, clar, nosaltres en aquest sentit no podem fer res, el que hem de fer és derivar l'otorrino perquè sigui ell qui digui, doncs, sí, té vegetacions i això és el que està provocant que no respiri suficientment bé pel nas i llavors necessiti aportar més aire a través de la boca. O no, el nen està bé i això ve de, doncs, potser de quan era més petitet, perquè va tenir una temporada que va estar més obstruït perquè sigui i ja es va quedar l'hàbit instaurat. Val? Però és importantíssim que primer es descartin això. Després, aprendre a realitzar un buf nasal efectiu. Com ho podem fer? Doncs primer el que jo us proposaria és fer exercicis de sensibilització de l'òrgan nasal, val? Sensibilitzar el nas. Perquè penseu que moltes vegades, clar, és un òrgan que ells no utilitzen, perquè realment els nens que són respiradors orals autèntics pràcticament no l'utilitzen, i són poc conscients de que tenen aquell òrgan allí que s'ha de fer anar per alguna cosa. Per tant, el que hem de fer és despertar l'òrgan i que ells prenguin consciència de que allò s'ha d'utilitzar. Com ho podem fer? Doncs, primer de tot, és importantíssim assegurar-nos que quan comencem la sessió estigui net de moc, eh? I més quan són nens que tenen tanta tendència a generar moc. És importantíssim que estiguin nets per després poder fer treball clínic. Netejar el nas amb un sabó fisiològic o amb aigua marina. D'acord? Es pot fer amb xiringa, a pressió, o també es pot fer amb una lota. Sabeu que és una lota? Ho heu vist? S'omple amb aigua marina o amb suero. Exacte, es pressiona, llavors es fa la neteja del nas. Val? Després, llavors, quan ho tenim ja està net, que ja almenys hem fet una mica de lligatge, el nas està una mica més preparat, i el que podem fer és impregnar bastonets d'aquests de les orelles amb diferents fragàncies, amb diferents olors, sucant-los. Poden ser fragàncies dolces, florals, totes aquestes de tipus maduixa, molt afruitades, perquè tot això els encanta, els estimula moltíssim. Llavors, el que farem és demanar que facin una inspiració suau, per olorar aquesta fragància, i llavors que vagin, podem jugar a moltes coses, no? Per exemple, que endevinin els olors. Els hi preparem tres o quatre bastonets, que ells no sàpiguin amb quina fragància s'han de sucar, i els hi posem i que endevinin quin olor és, o a quin poder pertany. Després, olorar bastons impregnats amb fragàncies que ajuden a obrir les narius i a descongestionar. Serien l'eucaliptus, la menta o el romaní. Són fragàncies molt fortes i que desperten directament l'òrgan nasal. Per tant, moltes vegades és bo potser començar per aquestes, l'eucaliptus, la menta, que es despertin i després
anar a buscar les més dolces ja per fer aquest joc de discriminar. Quines olors estem, amb quines olors estem jugant. Després, els exercicis de buf nasal. Com aconseguim? Perquè clar, el que no podem fer és plantar-nos allà amb el nen i dir-li, bueno, ara trau aire pel nas, bufa pel nas, perquè llavors així expulsaràs moc, perquè és que no saben el que els estem demanant. Val? Per tant, hem de fer una mica el mateix, que prenguin consciència de què és això de treure aire pel nas. Com ho podem fer? Ho hem de fer de forma molt visual, amb coses que els permetin tindre un feedback molt ràpid. No? Per exemple, bufar a través d'una galleta en un got ple d'aigua. Els hi posem una mica d'aigua en un got, posem la canyeta, posem la canyeta amb una nariu, tapem l'altra i fem sobretot que tanquin la boca, perquè si no tanquin la boca no aconseguirem res. Llavors, ells el que faran, la seva intenció serà bufar per la boca. Va? Perquè clar, és el que els surt, no saben bufar pel nas. Llavors, sobretot, el que han de tenir molt clar és que no poden obrir la boca i en fer aquest intent de bufar per la boca sense poder-la obrir és quan començaran a expulsar l'aire pel nas. Va? Normalment és molt fàcil, eh? Sembla molt complicat, sembla que no, això, que tenen tendència que tenen d'obrir la boca, però normalment és molt fàcil. I quan tenen el primer feedback, perquè comencen a sortir bombolles a l'aigua, que és el feedback visual que reben, de seguida entenen què és el que han de fer. Va? Per tant, nosaltres, quan aconsegueixin fer-ho la primera vegada, el que hem de fer és continuar a potenciar-ho. I tal com ho fem amb una narina, després ho fem amb l'altra. Va? Aquesta seria una bona manera de començar, perquè és molt ràpida i ells ho entenen molt, molt bé i molt ràpid. Després, per continuar potenciant aquest treball, bufar boletes de paper, que podem fer paper qualsevol, boletes molt petites de paper, o boletes d'aquestes de suro. Sabeu aquestes boletes petites de fer manualitats? Sí. A través d'una canyeta, el mateix. Posem la canyeta al nas, tapem l'altra narina i que bufi, perquè prèviament ja ho haurà après amb el got. Eh? Per tant, fem que bufi i fem que empenyi la boleta cap on vulgui. Es poden fer mil jocs amb això, eh? Que faci carreres, una carrera entre tu i jo, que posi la boleta a dintre d'un cercle que hi ha marcat, o... Bé, doncs, molts jocs. Després també, per rebre també un feedback molt ràpid, que es bufi a la mà, mateix, la canyeta dintre del nas, i que bufi per la mà perquè ell noti quan estàs expulsant l'aire. I ja l'últim pas seria intentar-ho amb el mocador. Val? Bufar amb força el mocador per expulsar el moc. Val? Però aquest seria l'últim pas. Com veieu que li demaneu, va, bufa pel nas, i ell ho fa de seguida, llavors ja podem passar el mocador. Val? Llavors és importantíssim que la neteja del nas també la sàpiga fer correctament. És a dir, no li direm ara que ja en saps, bufa per el mocador i ja està, te dono el mocador i treus moc. No, és important que els expliqueu que primer han de tapar una narina i expulsar per una. El mateix que han après a nivell de joc. Expulsar per una, després tapar l'altra narina i expulsar per l'altra. I un cop hagin fet ja cadascuna individualment, ho poden fer per les dues. Va? I sempre, els heu d'explicar que sempre, sempre, sempre ho han de fer així. Sempre. Llavors, ja sabem treure l'aire pel nas. Per tant, ara és més fàcil també que quan li demanem que fer aquestes neteges nasals abans de començar cada sessió, les puguem fer amb facilitat. Va? Llavors anem a treballar el que seria el segellat dels llavis. Com ho podem fer? Doncs podem fer exercicis de preparació pràctica. Aquests ens serviran tant per guanyar mobilitat als llavis com per tonificar-los. Perquè recordem que és un nen amb uns llavis molt hipotònics perquè no està acostumat a fer el tancament adequat. Va? Llavors, com ho podem fer? Li podem fer articular de forma ràpida una sèrie de grups de sons, per exemple, amb una boca oberta seguida d'una tancada. A continuació, sempre d'un so bilabial per fer treballar llavis. Eh? Per exemple, mai, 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 mai,
Pai, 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 bai, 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 moi, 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 moi. El que podeu fer és començar d'una forma lenta perquè adquireixi control i després anar accelerant aquests exercicis. Fer la velleta també seria un exercici que va molt bé perquè normalment els hi costa moltíssim i sobretot als nens que tenen el llavi superior curtet. Per tant, és un exercici que va molt bé per tots els nens. El que fem és, ens amaguem els llavis a dintre, vale? I això sí, ja és un exercici, els hi podem fer per repeticions, i va, el farem 5 vegades, doncs vinga, a dintre i treure, a dintre i treure, o que els posin a dins, que facin la velleta i que aguantin 5-10 segons en aquesta posició, vale? I després una altra variant, que encara seria més complexa i va molt bé, és fer-los parlar en aquesta posició. Està així, ens han d'explicar pues, el que vulguin. ¿Vale? I és un exercici que els fa molta gràcia, que els encanta i que els va superbé. I podeu també utilitzar moltes coses, eh? Que us expliquin què han fet durant el dia en aquesta posició, que llegeixin un llistat de paraules, el que sigui, un conte, que cantin. ¿Vale? Estiraments del llavi superior amb els dits. És un exercici que també va molt bé, sobretot això, per casos de nens amb llavi superior curt. El que fem és, agafem el llavi superior, si voleu proveu-ho ara vosaltres, amb vosaltres mateixos, entre el dit polze i l'índex. Com si féssim una pinça, agafem el llavi. Clar? Quan ja el tenim controlat, estirem cap baix, d'acord? No cap endavant, sinó cap baix. Va? I estirem d'un costat, del centre i de l'altre costat. Llavors el que podem fer és, per repeticions, doncs fer 20 vegades, 20 vegades i 20 vegades, costat, centre i costat, i després estirar amb mantingut durant doncs, 10 segons, per exemple. D'acord? I aquest és un exercici que nosaltres el podem començar a fer nosaltres durant la sessió, però és un exercici que li podem demanar per casa també. De dir, bueno, doncs ara, si no et veig fins aquí no sé quants dies, cada dia, almenys un cop al dia, vas a fer això. 20 estirades, 20 estirades i 20 estirades. I després, durant 10 segons, l'estirada mantinguda. I normalment és un exercici que també acceptem molt bé. Exercicis amb botons. Els heu vist algun cop? Va. El que fem és, col·loquem el botó entre les dents i el llavi, d'acord? Tanquem el llavi al voltant del botó, és a dir, el botó queda amagat a dintre, i aquest botó sempre anirà lligat amb un cordill que prèviament li haurem passat de llana, va? Entre els foradets, Llavors, el que fem és que el nen ha de tancar els llavis, ha de cobrir completament el botó no es pot veure, i nosaltres, externament, agafarem el fil de llana i li aplicarem unes espirales que no poden ser molt fortes perquè si no veureu que a la primera espirada aquell botó us ho tira disparat perquè clar, els llavis estan molt hipotònics encara, val? Llavors, anem estirant el botó, val? Ho podem fer doncs, les repeticions que veiem que ell pot aguantar, podem començar per 5, anem augmentant a 10, 15, val? I el mateix, després apliquem una estirada mantinguda durant uns segons, els que siguin. Va? I també és un exercici que els fa moltíssima gràcia i que es poden emportar a casa, perquè llavors comencen a fer competicions amb tota la família. Va? I és un exercici que va superbé també per tonificar. I es pot fer amb diferents mides també? Sí, això mateix. Sí. És important que comenceu per una mida gran. Va? Normalment de, doncs de 2 centímetres o una miqueta més, perquè si comenceu amb un botó molt petitet, d'aquests d'un centímetre, no podran fer l'exercici, perquè els necessiten més destresa per poder fer-lo amb un botó tan petit. Per tant, comenceu amb un de més gros, que els costi molt menys de poder-lo cobrir, val? I després, quan veieu que va evolucionant i que ja podeu fer les estirades ben fortes que ell, perquè ell l'aguanta bé i podeu estirar mantingut perquè ho aguanta bé, llavors passeu al botó petit. Val? Perquè, clar, el botó petit sempre és més fàcil que s'escapi més ràpid. Necessitem molt més control. Si
Si voleu preguntar qualsevol altra cosa, pregunteu, eh? Netegeu un depressor de fusta impregnat en xocolata, desfeta o mel, o qualsevol cosa, mermelada, qualsevol cosa dolça que els agradi que es pugui sucar. I el que han de fer és netejar-lo, però no allò me poso a la boca de qualsevol manera, sinó que ben pressió, que els costi de treure. Val? Perquè veureu que al principi és com si el bastó rellisqués entre els llavis, però a mesura que ells van aplicant aquesta força, cada vegada són capaços d'anar fent aquest tancament de succionar més fort. Jo el que els demano moltes vegades, perquè si no els costa d'entendre quin tipus de força han de fer, és que s'imaginin que estan xuclant una canyeta, amb un suc, a través d'una canyeta, el que sigui. Llavors ells apliquen aquesta succió i comencen a entendre quin tipus d'exercici els estem demanant. Val? Els petons explosius, intermitents i continus. El típic de... amb els llavis ben apretats, que es queden ben concentrats, i després a nivell continu, ben sonors i ben llargs. Val? I aquests tenen una altra variant, que seria fer-los amb pushing, que és una cosa que us ensenyaré després. Vale? La pantalla vestibular és això d'aquí. Us he posat aquí, però no he pogut posar cap perquè se m'havien acabat. Però no sé si les heu vist algun cop, algun nen que n'hagi portat. És una... és com si fos un xumet, però sense la tetina. I el que es fa és que es posa entre les dents, també, i el llavi. D'acord? És una mica... funciona una mica com el botó. Han de cobrir tota la pantalla amb el llavi, i podem fer exercici amb ell, com que es pot agafar per l'anella, el que farem és una mica l'exercici del botó. D'acord? Anirem fent estirades i ell el que ha de fer és evitar que nosaltres li prenguem la pantalla. I després estirades mantingudes. D'acord? Això també és una cosa que s'ho pot emportar a casa. Per tant, ho pot treballar també amb la família o ell mateix, s'ho pot aplicar, eh? Recollir un fil de llana llarg, un espagueti de llaminadura o alguna cosa similar. L'heu vist algun cop aquest exercici? El que han de fer és, es posen l'espagueti i sense mans ni res l'han d'anar recollint, com quan ens mengem un espagueti, però no succionant, sinó fent força, recollint amb els llavis, d'acord? I per últim, sostenir una cullera entre els llavis, el típic joc de la cullera amb l'ou, que fan els campaments i cosetes així, doncs aquest exercici per ell suposa molta dificultat. Llavors el que han de fer és sostenir la cullera i després, conforme nosaltres veiem que aquest llavi està una miqueta millor i treballa millor, el que podem fer és afegir un pes, que pot ser, doncs, bueno, una boleta de plastilina, o una pilota de ping-pong, un ou... Un altre exercici que aniria molt bé és l'articular ràpid combinacions de síl·labes que tinguin sons silabials. Per exemple, el mop, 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 o pop, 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 pam, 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 o d'altres més continus, no? Pa, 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 bo, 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 mi, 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 mi. I el que us comentava abans amb l'exercici del petó. Tots aquests que us he dit, en els que articulem sons filabials o en els que fem algun exercici de força tipus del petó, es poden fer tal qual, però també es poden fer amb pushing. I el pushing el que són exercicis de contraresistència. És a dir, tu apliques una força i ells han d'aplicar la mateixa força contra l'objecte o contra el terapeuta, vale? O contra allò que tu els apliquis. Formes de treballar el pushing, n'hi ha moltes. Us he fet un petit resum perquè són maneres que jo crec que això ho podeu utilitzar o ho podeu aconseguir fàcilment. Com seguir, per exemple, estirar una banda elàstica, vale? Com aquesta, per exemple, ho podeu trobar també fàcilment. Vale? I el seria, anem a fer la banda i doncs li demanem el pop, pop, per exemple, d'acord? Llavors el que ha de fer és inspirar quan està en relaxació i en el moment en què ell vagi a articular és quan ha d'aplicar la força, d'acord? Mop, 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 mop,
Sí? Sobretot quan inspiri, que estigui relaxat, que no apliqui cap força. Pressiona una pilota entre les mans davant del pit, una pilota d'aquestes tovetes de goma, se l'ha de posar davant del pit i el mateix, quan està inspirant no ha d'aplicar cap força i quan comenci a articular és quan ell ha de fer aquesta pressió contra la pilota, d'acord? Amb les mans aquí en aquesta alçada, vale? Intentar aixecar el propi pes, això el que farem és, s'ha de seure en una cadira amb les mans als costats i ha d'intentar aixecar el seu propi pes, que evidentment no podrà, però ho intenten, ja us dic que ho intenten, pobres, i amb aquesta força que apliquen cap dalt a intentar aixecar-se és quan han d'articular també el sol que nosaltres li demanem. Però per què es fa això? Eh? Per què es fa això? Això és per tonificar. És per tonificar més? Sí, per tonificar encara més. Jo he fet amb sons balars i amb ca, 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 amb ga, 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 és el mateix. No? És el mateix. Tot això, el pushing, es pot aplicar a qualsevol so que et pugui servir per tonificar el múscul. Va, això ajuda a tonificar encara més. A tonificar encara més. Sí. Vale. I realment us puc dir per experiència que van molt bé, aquests de pushing, perquè es veu un canvi important. Quan els apliquen bé i d'una forma continuada, van molt bé. I el d'empeny a una paret el mateix, val? Seria el mateix. S'han de recolzar en una paret, quan inspiro no faig cap acció, i quan articulo el so és quan empenyo. Vale? És important que els demaneu que facin una bona inspiració, val? Perquè, clar, pensem que estan frenant, estan utilitzant la veu, per tant, si apliquem una mala respiració incorrecta mentre es fone, a més, i fem fer un exercici de força, pot sortir disfònic de la sessió, vull dir, vale? Per tant, heu d'assegurar-vos que està fent una inspiració correcta i que la força que aplique s'esforci, bueno, però que tampoc no es faci. Eh? Després aniríem als exercicis de control labial, perquè ja quan hem arribat a aquest punt ja és un nen que té els llavis molt més preparats a nivell de mobilitat i a nivell de to. Vale? Per tant, ja li podem demanar una mica més de control. Com ho podem fer? Doncs amb exercicis com aquest, no? Somriure amb la boca tancada sense ensenyar les dents, i una variant seria el de combinar amb la protrusió labial. És a dir, no només demanar-li, doncs va, ara anem a somriure, sinó preparar-lo per fer què, però ara combinar-lo amb exercicis que són totalment el contrari, no? De protuir i després estiro, vale? Xiular qualsevol melodia o practicar un buf mantingut, però clar, amb algun tipus de alguna cosa que l'obligui a fer el control d'aquest buf, perquè si no us bufarà durant una estona i quan voldrà pararà. Llavors, jo el que us proposo, que va molt bé també, és posar un paper amb una paret, un trosset de full, una paret, fer que realitzi una bona inspiració i que bufi contra el paper per evitar que aquest caigui. Va? Tenim algun dubte? Fins aquí. Què més? Realitzar exercicis d'independència de segments corporals, és a dir, hem dit que és un nen que no sap dissociar. Quan li demanem que mogui un múscul, ens mou pràcticament tot el cos. Per tant, ha d'aprendre a moure aquest múscul de forma independent dels altres. Com ho podem fer? Doncs li demanem, per exemple, que mantingui la boca tancada sense estrènyer les dents. És a dir, que sigui capaç de mantenir les dents en una posició relaxada, sense que hi hagi una contracció, d'acord? Tot i que tinguis llavis ben tancats. Això ho podeu comprovar palpant. Aquí hi ha massetes, si els massetes estan relaxats, que no hi ha contracció, ell vol dir que també està relaxat. Mantenir la boca tancada sense contraure la vora del mentó, el mateix, que és un nen que quan tanca els llavis automàticament contrau el mentó. Val? Per tant, això és una cosa que a mesura que anem fent tot aquest treball amb els llavis, també s'ha d'anar fent treball de relaxació al mentó, amb una miqueta de massatge. D'acord? Amb el dit mateix, doncs, anar fent cercles, petits cercles, i pressionant lleugerament el mentó perquè aquest es pugui anar relaxant. Val?
Y ya por último, tenemos un nen que ya está muy trabajado a nivel de musculatura labial, sabe expulsar el aire por el nas, y por tanto ya le podemos demandar que comenci a ser una miqueta autònom amb això de la higiene nasal, es decir, que quan tingui mocs no vagi a buscar algú altre que els hi netegi, sinó que se ho faci ell mateix. Llavors, el que farem és, com us he dit, sempre li demanarem que faci, que es netegi el nas abans de començar la nostra sessió, perquè vagi agafant l'hàbit, i després, per posar-ho fora de la sessió, li podem fer un programa de punts, amb moments, per exemple, doncs, que ell a casa, sempre que si demanem que ho faci cada dia, que almenys encara que no tingui moc, però que cada dia es netegi els mocs, doncs quan ho faci i ho faci bé, li poden posar un gomet verd, una cartolina que es pot preparar o qualsevol cosa d'així, perquè ell tingui també una mica de motivació. I al final això s'automatitzarà. De fet, són nens que quan descobreixen que això els va superbé i veuen els beneficis, són nens que es queden encantats de la vida. Això de netejar-se el nas, perquè clar, els canvi molt. I per últim, pel que fa al tema de la respiració, instal·lar un hàbit respiratori costodiafragmàtic, perquè recordem que és un nen que té respiracions molt altes, molt superficials, i per tant hem de fer que baixi una miqueta cap al diafragma, que faci respiracions més àmplies. Per tant, li demanarem que faci exercicis de consciència respiratòria, començarem per aquí, com tot, ha de prendre una miqueta de consciència. Llavors, com ho podem fer? Començaríem amb el nen estirat, amb una catifa, per exemple, i li demanarem que visualitzi un tub que va des de la boca fins a la panxa. Quan aquest tub arriba a la panxa es converteix en un embut. Per tant, ells han de tindre la idea que l'aire passa de forma suau per aquest tub i que quan arriba aquí s'expandeix. Sobretot el que hem de fer quan els demanem aquest tipus d'exercicis és que posicionin les mans, per exemple, una mà a la zona de l'esternol i l'altra a la panxa, perquè ells se n'adonin que l'esternol no s'ha de moure i que la panxa sí, és la que ha de començar a treballar. També ho podem fer amb un pes, col·loquem una mà a la zona de l'esternol i col·loquem un pes a la panxa, per fer que amb la inspiració pugui aixecar aquest pes i amb l'expiració el deixi caure. Importantíssim que en aquest cas els diguem que no existeix amb un treball muscular, perquè si no el que veurem és que tenen tendència a empènyer la panxa. Encara que no estiguin respirant, empènyen la panxa i l'amaguen, per demostrar-nos que d'alguna manera estan treballant. Llavors els hem de fer entendre que no, que això es produeix per una acció per l'aire que entra i l'aire que s'expulsa. I altres visualitzacions que poden fer, doncs que s'imaginin que la panxa és un globus o que les costelles són un acordió. A mi personalment m'agrada més el de les costelles perquè el de la panxa, quan els diuen que la panxa és un globus, fan molt això que us he explicat. Llavors comencen a empènyer la panxa i l'amaguen. Amb el de l'acordió, quan ho entenen, la veritat és que és bastant més efectiu. I com a exercicis respiratoris que podem practicar amb ells són alternar diferents tipus de respiracions, sempre amb aquest feedback de les mans col·locades al seu lloc o el pes a la panxa, una cinta elàstica, moltes vegades també els va superbé posar una cinta elàstica i que ells notin aquesta expansió que fa tot el cos, exacte, que la cinta se'ls quedi estreta i quan expulsen l'aire doncs que es senten més lleugers. I anem combinant, doncs, per exemple, la inspiració nasal suau i llarga, que facin una apnea, i després expiració nasal suau i llarga. O una inspiració nasal suau i llarga, després expiració nasal suau i curta. Doncs anem fent diferents combinacions. Exercicis de buf bucal també van superbé per guanyar capacitat respiratòria. Per exemple, bufar amb una canyeta que hem introduït prèviament en un got ple d'aigua i fer, per exemple, el joc del volcà, el senyor Argentante. El que explica és una història que parla d'un volcà que està a punt d'entrar en erupció i aquell volcà serà l'aigua que es mourà. Llavors ells el que fan és que primer els demanen que facin un buf suau perquè hem d'anar despertant el volcà a poc, comencem a bufar de forma suau prèvia inspiració abdominal. I clar, ells reben el mateix feedback que han rebut al fer del buf nasal.
bombolles comencen a moure. Llavors podem treballar diferents tipus de buf. Si volem que bufin més fort, doncs fem que el volcà erupcioni, per tant, bufem amb tota la força. Val? Les espelmes també van molt bé, treballar amb espelmes fent que bufin però que no s'apagui la flama, fent ballar la flama, després també fent, apagant la flama, posant l'espelma a diferents distàncies, o sumant espelmes, posar-li 2, 3, 4, que les apaguin totes de cop. Les fantasobres també van molt bé, que poden treballar que facin, per exemple, un buf més suau, en el que han d'evitar que soni, però que sí que s'allargui. Després també el buf més fort, no? En el que allarguen les fantasobres i fan que soni. Bufar confeti a través d'una canyeta, pilotes de ping-pong, on es poden fer molts jocs, com per exemple aquest que us he posat aquí, es poden fer carreres també, no? Que vagi cadascú per un carril i amb el buf fem que la pilota vagi saltant. Pipes de flowball, no sé si les heu posat un cop aquestes pipes, sí? Vale, m'he portat, però si de cas no les heu vist. No sé si algunes heu vist. Exacte, sí. És una pipeta, es bufa la pipa i llavors fem que, depèn de lo que li demanem, si volem un buf més suau, doncs fem que la pilota es vagi elevant d'una forma molt suau. Si volem que bufi més fort, amb més potència, podem fer fins i tot que faci saltar la bola. Tot el que vulgueu. Una pregunta. Sí. Té a veure amb el buf, el tema del trial flow, saps aquí, bueno, aquell com bufador que té tres... Sí, té tres... Té tres pilotes, sí. Jo només jugo a forçat i saps que pugi com un, o sigui, com suau i forçat, una respiració suau i forçada, però es poden fer més coses o no? Com aquí a parar tu, o no? Jo allà no ho he utilitzat mai, la veritat. No, perquè a vegades amb coses més simples... Bueno, jo és que era una pastilla que m'ho portava, llavors, bueno, per utilitzar-ho, però busco informació i tampoc acabo de trobar gaire, jo era per si sabies algun exercici. Jo no l'he utilitzat mai, no, però bueno, jo el que faria és experimentar també amb ella. Sí, és el que vaig fent, per això, ara fes pujar una pilota, o vas intentant dos, llavors agafem tres, bueno, saps? O sigui, com vas fent, clar, són... O suau i mantinguda, o forta i... Em dius tipus d'espiròmetre? Sí. Ah, val, és que no t'havia entès, ara pensava que em parlaves d'algú... Sí, és l'espiròmetre, sí. Vale. Home, aquests aparells, bueno, tu ho saps també, no? Tens experiències? Bueno, que no sé si t'ho he de... Bueno, clar, més a nivell de fisioteràpia respiratòria. Més a nivell per treballar les capacitats respiratòries, no sé. Com a exercici, la veritat és que no tenen massa possibilitats per treballar diferents tipus de... O sigui, tots els tipus de buf que nosaltres podem arribar a treballar. El que sí que van molt bé és per anar comprovant que ells van guanyant capacitat. Clar, que van guanyant o que no van fer bé, no... Això sí, però per utilitzar-ho com a exercici, en un inici sí, no? Per això de, bueno, comencem suau i suau com ho podem fer amb un buf llarg o ara fem amb un buf curt i que la pilota pugi ràpid... Sí, però un poc més, un poc més. El que sí que van molt bé aquests també són els que són tipus inspiròmetre, que també van molt bé per guanyar capacitat amb intraespàndic. Perquè normalment nosaltres utilitzem molt com a inspiròmetre, no? Del típic que bufes i puja la boleta, però després hi ha d'altres... Ah, no, aquest el gires i el gires. Té doble joc. Sí, i també n'hi ha un que és molt millor, que és més per nens, que té com una columna lateral, és com groc. Sí. I hi ha com unes talles. Sí. Aquest és el bastant bé. Ah, llavors també valora... I és més suau, no? Perquè el triple aquest és de bufar molt fort. Sí, és molt fort. I aquest d'altre és més suau, és més mantingut. Clar, això és important que ho mireu també, de quin tipus d'aparell utilitzeu, perquè si és per adult, penseu que amb ells ens costarà molt poder fer qualsevol exercici que us hi demaneu. Llavors n'hi ha aquests que ja estan pensats per nens i que sí, tenen les caretes i van molt bé, perquè amb ells els hi donen molt bon feedback. Llavors, la progressió dels exercicis. Clar, mai començarem a fer els exercicis respiratoris posant-los de peu, sinó que el que farem és primer
que els facin estirats a terra, perquè és molt més fàcil per ells que un treball de diafragma. Després podem provar asseguts, en especial no, de buf, sobretot, i després ja si volem treballar de peu, podem treballar de peu. Vale? Objectiu número 2. Com vas? Jo no et volia dir res. Vai ràpid. Perquè si no... És que jo com ja em sé els diapos, que vaig mirar-me la PowerPoint, jo pensava... Gràcies, una miqueta. Bé, com ho porteu altres? Primer, vai ràpid, va. Reducar l'hàbit de posicionament igual en repòs i en il·lusió, val? I reducar l'hàbit masticatori. Les actuacions que podem fer, exercicis de propiocepció i vivenciació de la zona de l'involveolar. Clar, no li podem demanar directament que pugi la llengua contra el paladar i ja està, sinó que primer hem de fer, com a tot, que prengui consciència. Per tant, com ho podem fer? Doncs pintem les agulles del paladar amb un color imaginari, per exemple, el dit del terapeuta amb un guant, fa que, com si estigués pintant aquest paladar d'algun color. Llavors li demanem a ell que amb la punta de la llengua contacti amb aquestes amb les arrugues del paladar i que netegi aquest color. I anem fent aquesta combinació. Nosaltres anem pintant les arrugues i anem rascant i ell va netejant. Després fem pessigolles a les arruguetes també del paladar amb una ploma, amb un bastonet de les orelles, qualsevol cosa que faci pessigolles. I el mateix fem que ell amb la llengua rasqui aquest paladar perquè se li facin les pessigolles. Punxem també les arrugues i fem que l'altre llengua també contacti. D'acord? Ho podem punxar amb un escuradents, per exemple, o alguna coseta així. I després també podem col·locar o unes ortodòncia, un cereal, un lacacito, qualsevol cosa d'etiqueta que ell pugui col·locar a l'àpex de la llengua, a la punta de la llengua, i que pugui portar cap dalt cap a les arrugues palatines, fent que allò es mantingui en aquella posició el temps que nosaltres li demanem. D'acord? Exercicis de preparació, tal com hem fet amb els llavis, s'han de fer amb la llengua també, perquè aquesta llengua estigui millor en quant a to i a mobilitat. Moviments d'elevació i de descens lingual, és a dir, cap a dalt, cap a baix, i per dintre igual. Val? Més per dintre que per fora, perquè recordeu que és un nen que té molta tendència a protruir la llengua en fora. Per tant, ens interessaran molt més aquells que es fan a dintre de la boca. Altres variants, per exemple, fer-li llepar una piruleta perquè pugi aquesta llengua, o també un depressor lingual impregnat amb nocilla, amb mel, amb mermelada, qualsevol coseta així, perquè la llengua vagi guanyant amb elevació. Moviments circulars interns de la llengua, el típic de netejar totes les dents i totes les queixades amb la llengua. Doblegar la llengua contra els incisius superiors i inferiors. Aquests pel to lingual també van superbé. Vale? Empenya la llengua contra les galtes o empenya contra un depressor lingual, també nosaltres hi apliquem una resistència i ells han d'empenyer. Succiona la llengua contra el paladar, el típic de fer cavallet, de forma intermitent i mantinguda. Aquest és importantíssim, el de... Val? I aguantar dalt, també. Val? I aquest, si el podeu fer amb pushing, millor. Quan tingui més domini, si el podeu fer amb pushing, millor. Pràctiques de retrocés lingual, pel que hem dit, és un nen que té molta tendència a produir, per tant el que hem de fer és que aquesta llengua vagi enrere. Per exemple, sitch, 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 o litch, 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 el mateix que hem dit abans. Normal i amb pushing, quan puguis. Pràctiques articulars per estimular l'àpex lingual, no? Amb sons que vagin, que dirigeixin la llengua cap a l'àpex. El li, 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 lai, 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 o rascar l'àpex lingual contra els incisius superiors i inferiors. Sí? I després, quan tinguem més control d'aquesta llengua, el que farem és que aquesta llengua es mogui de forma independent a la resta de músculs, tal com hem fet amb els llavis. Enganxar la llengua al paladar i realitzar moviments d'apertura i tancament mandibular. Aquest no és gens fàcil, per tant, ho haureu de fer quan estigui ben preparat. Que seria un ganxo, sí? I obro i tanco, que et va superbé treballar la independència lingual. Enganxar la llengua al paladar i lateralitzar la mandíbula, el mateix, enganxo i moc mandíbula. Enganxar la llengua al paladar i mobilitzar el cap a diferents posicions, no? Cap a dalt, cap a baix, dreta, esquerra,
en diagonal, ¿vale? Y colocar la lengua correctamente o mantenerla también enganchada y hacer diferentes actividades psicomotrices. Pues hacer que camine, que corri, que salti, que ens facin una pilota, todo eso con la lengua correctamente posicionada. Cuando se hace eso, es que esta lengua está ya bastante bien, ¿eh? Está bastante preparada. Y luego ya hay ejercicios lingüales ya dirigidos a todo lo que será más el trabajo de dilución. Como por ejemplo, que no hace veure a galet, de un porró, o del, bueno, sí, pues un porronet o alguna cosa así, que faci gàrgares. Y luego, per fer contactar esta lengua contra la parte del darrere, y llavors fer que em passi aquesta aigua amb el cap amb la lleu hiperextensió, val? Sense que tanqui la boca, perquè la tendència sempre serà me recol·loco i em passo a la meva manera. Llavors no, cap enrere i em passo amb la boca oberta. Pràctiques d'estimulació i tonificació del dors lingual, perquè clar, és una part de la llengua que contacte poc amb el paladar. Per tant, veus, no? Pues, chi, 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 o itch, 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 sense i amb pushing. Pràctiques de simulació del moviment lingual durant la dilució, perquè ells comencin a integrar aquest moviment de llengua de àpex, dors i la zona posterior, com serien el techeco, per exemple, o el lichiqui, i el mateix que hem dit, amb o sense pushing, podem fer. Y contra más rápido, mejor, ¿eh? Cuando comience a fabricar, te checo, te checo. Y ya que sería no, el aprendizaje del patrón de difusión, ¿no? La progresión de los aprendizajes que yo os he posat es líquido, semisòlid, sòlid y la sòlida. Os hablaré en unos llocs, potser os explicarán que es pot començar pel sòlid. Yo normalmente comienzo por el líquido porque es el más difícil. Es el elemento más difícil. Pero yo faig junt líquido y saliva. Sí, bueno, porque desde el curso y la saliva se puede trabajar en todo el proceso. Pero el gruix, diguéssim, yo lo que faig es líquido, semisòlid y sòlid. Porque el líquido es muy difícil de controlar, pero cuando el controlen, después el semisòlid y el sòlid ya van tirados. ¿Vale? Llavors, per reduir els líquids, el que farem és subjectar l'aigua entre la llengua i el paladar, és a dir, controlar aquell líquid entre llengua i el paladar, amb la llengua posicionada en la seva posició correcta dalt del paladar, i realitzem els exercicis que hem demanat ja prèviament sense líquid d'independència lingual. Líquid entre llengua i paladar, obre i tanco boca, lateralitzo mandíbula, moc el cap, el faig saltar, el faig caminar, el faig ballar. Que al principi passarà com a tot, l'aigua li caurà, passaran mil coses, però conforme anem fent l'exercici, cada vegada agafarà més control sobre el vol. Després, quan hem superat aquesta part, li demanarem que deteixi el líquid que té posicionat entre la llengua i el paladar amb la boca oberta. Vale? La boca completament oberta. Quan hagi superat això, anem al tercer pas. Deteixi el líquid amb la boca, o sigui, el líquid controlat entre llengua i paladar, i tanco dents. Tanco les dents, realitzo una petita pressió i ajudo amb la llengua a empènyer el líquid endarrere. I ja l'últim pas. L'últim pas seria tancar els llavis. Ja, tanco els llavis. Llavors, quan arribem en aquest moment, els llavis estan treballats, la respiració també, per tant, el nen pot respirar a través del nas perfectament. I, a més, ja hem relaxat el mentor, està molt més preparat a nivell muscular i per tant ja s'han d'haver eliminat totes aquestes ganyotes que ell feia quan em passava qualsevol vol. No sap fer servir gent, no? Sí, no us l'he portat com a exercici, però us l'havia portat si ens donava temps, que no ens donarà, però us l'havia portat per si volíeu provar o volíeu... Vale, que és el de... Però aquest va molt bé per treballar els llavis. També, si et sembla, Alba, podem fer una cosa. Quan acabis amb les diapos,
tanquem un moment, obrim les llums i si vols pots acostar el material, m'entens? Sí, potser seria el millor perquè puguin d'alguna manera prendre contacte. Sí, sí, sí. Vinga, doncs llavors, amb el disseny sòlid seguiríem exactament el mateix treball que hem fet amb el líquid, val? I amb el sòlid també repetiríem el mateix patró, però amb el sòlid el que tindrem en compte és que també s'haurà de treballar la masticació. Per tant, treballarem a tallar l'aliment amb els incisius, ensenyant-li que els aliments es tallen amb els incisius, que no s'estiren amb els queixals, i ho practicarem. Després, les fractures mandibulars, sobretot aquestes, no? De lateralitzar, d'anar cap endavant i cap endarrere, perquè comenci a mobilitzar tota aquesta part. Mastegar de forma bilateral i alternada, perquè són nens que acostumen a mastegar sempre o masquen directament, és a dir, no fan aquest treball, o masteguen només per un costat. Per tant, els explicarem que no, que es mastegui pels dos i de forma alternada, primer un, després l'altre, i amb el segellat labial, ja que tot això ja està preparat, podem mastegar amb la boca tancada. Per tant, com podem treballar tot el tema de la masticació? Amb gomes tubulars, gomes aquestes que són molt flexibles, amb xiclets de sabors. A mi m'agraden molt bé, per exemple, els xiclets aquests del Mercadona, que són XXL, perquè us obligué a fer una masticació molt àmplia, bastons de regalís, i després ja la pràctica que seria pròpiament amb els aliments quan es treballa amb la deglució, no? El pomes, la passada va molt bé perquè us obligué a fer un treball molt important de masticació, els bastons de pa, i el tema de la saliva, doncs què es pot fer des del principi, no? Com hem dit. Jo el que faig és que sempre els preparo una miqueta d'aigua amb una cullera de cafè per simular la quantitat de saliva que em passen normalment, perquè és molt poc. I llavors el que fem és que aprenem el patró de deglució amb aquella miqueta d'aigua i ho practiquem amb activitats de distracció. És a dir, ens fiquem a fer trencaclosques o a llegir un conte mentalment, qualsevol activitat que el distregui perquè vagi fent, practicant la deglució d'alguna saliva. I després la reeducació lingual en repòs, és a dir, ensenyar-li que sempre que estigui fent alguna cosa que no li impliqui ni menjar, ni empassar, ni parlar, aquella llengua ha d'estar correctament posicionada al paladar. Llavors, això és una cosa que se li explicarà des de l'inici del tractament, perquè ja es pugui anar practicant durant tot el tractament. Prèviament ja hem ensenyat com es posiciona aquesta llengua, la lingual a les arrugues, posicionada al paladar, i ells aniran practicant al llarg de tot el tractament. Llavors, en aquest punt, si us he posat per a ser arrugues, aquell babeig que ell presentava ja haurà desaparegut per tot el treball que s'ha fet a nivell muscular. I ja el que ens queda és la reeducació de la dislàlia que presentava a nivell de la R i de la S. Jo el que us proposo és fer, primer, un estudi de les característiques del so, perquè entengui si és un so que es pot fer de forma mantinguda o no, si és curt, si és llarg, si vibre, si no vibre. Després, els exercicis de propiocepció i vivenciació, que ja us he explicat. Els exercicis de preparació pràctica muscular, que també ja hem explicat. Tot això ja ha preparat el nen també per fer tots aquests sons. Jocs d'habilitats auditives, de discriminació auditiva, reconeixement i localització del so dintre de la paraula. L'aprenentatge del punt articulatori, és a dir, com hem de posicionar aquella llengua per emetre una R, per emetre una S. I anar provant aquell fonema, no? Integració del fonema i la generalització del fonema amb la parla espontània. A nivell de jocs d'habilitats auditives, el que podem fer és anar fent que discrimini el so que està entre síl·labes. Per exemple, jo els hi preparo, no? Fem dos camins, un és el que té la R i l'altre no la té. I jo vaig dient les síl·labes, primer deixant que em vegin a nivell de boca i després amagant-me. I ells han d'anar discriminant si l'he dit, si no l'he dit. I van posant un moment, depenent de si l'he dit o no l'he dit. Reconeixement del so de les paraules, si la paraula té aquell so que li demanem o no li demanem. També podem fer moltíssims jocs per treballar això. I la localització del so de la paraula, doncs dir en quina síl·laba de la paraula es troba aquell so que li estem demanant. També ens podem inventar moltíssims jocs.
Después recibí el aprendizaje del punto articulatorio porque el vaigui ejecutar aquel fonema el faría primero en sílabes de forma muy controlada y él sobre todo a banda del mirar. Después a nivel de repetición, lectura de palabras, de frases y de text. Amb denominació de los de dibuix, amb làmines també, no? Tot allò que es vagi trobant, que vagi denominant. I després ja tota la part de memorització. Memoritzant dites, poemes, cantant cançons, embarrossaments, perquè el vagi practicant a casa, que faci concursos a casa i que viu millor. I ja per últim la generalització arribaria quan ell fa aquest traspàs a l'escola i a casa, no? Que comença a utilitzar aquests sons, ja no només en el context de la teràpia, sinó fora de ja. I per acabar, altres aspectes que m'agradaria que tinguéssim en compte, perquè no els podíem treballar al llarg del seminari perquè no donava temps, és que la majoria d'objectius, jo ho he posat aquí molt estructurat, molt el primer això, després l'altre, però vull que sapigueu que la majoria d'objectius es treballen en paral·lel. No de forma, és a dir, no em puc esperar a treballar la llengua quan ja estigui el llavi super ben preparat. Per què no? Perquè això no pot ser. Val? Llavors s'haurà de treballar tot en paral·lel. La reeducació de l'hàbit postural es realitza també de forma transversal, que jo us he mencionat al principi i allà l'he deixat, perquè clar, no em donava temps tampoc d'explicar-ho de forma extensa, per tant, vull que sapigueu que a nivell postural també s'ha de treballar la postura. Us pot deixar el nen que continuï amb aquest mal hàbit, eh? Cal reeducar tots els hàbits vocals nocius. En pic o menys de tractament, ja hem de posar o algun programa de conducta o alguna cosa que es pugui emportar a casa per evitar que continuï posant objectes a la boca, o llapisos, o joguines, o mossegant la roba, val? Per tant, el programa és de moments, de dir, doncs a veure, quantes vegades no ho has fet avui, o quantes vegades ho has fet? Si cada vegada que ho facis, posarem un moment taronja. Val? I és això a nivell visual també és de molt. I per últim, que la intervenció de trastorn específic del llenguatge també va en paral·lel de tot aquest treball que hem fet a nivell miofuncional. Val? I ja està. Moltes gràcies, Alba. Thank you.